Avui, si es compleixen les previsions, el cel començarà tapat a la costa i amb la probabilitat d'alguna gota dispersa. A la resta del territori, el cel estarà prou més clar. Les temperatures màximes continuaran baixant un poc i els vents continuaran sent marítims i fluixos. Dimecres serà un dia assolellat, encara que baixaran les temperatures. Els vents seran variables amb brises a la costa i a les comarques del sud bufaran un poc més fort.